tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. El possible tancament de dues residències del Baix Camp continua portant cua. Per una banda, l'alcalde de les Borges del Camp, Joaquim Calatayud, ha assenyalat que el municipi no es pot permetre la inversió que ajudaria a salvar l'equipament i, a més, no compleix els requisits marcats per la llei. I s'ha tret també responsabilitats de damunt, assegurant que és competència de la Generalitat. I en el cas de la residència de l'ICAS, nova mobilització a les portes de l'Ajuntament de Reus, aprofitant el plenari del mes de novembre. Prop de 200 persones, entre usuaris, familiars i sindicats, han demanat a l'Ajuntament reusenc que actuï per evitar-ho. Tot plegat en un divendres 17 de novembre, en què se celebra el Dia Mundial dels Nadons Prematurs. A Reus, l'Hospital Sant Joan celebra aquest dia reunint a persones que han estat prematures. Avui coneixem com es treballa des d'aquesta unitat. En esports, com cada divendres, repassarem el menú del cap de setmana esportiu. El Reus Deportiu s'enfrontarà al Ribes madrileny, mentre que els dos primers equips de futbol de la ciutat juguen a casa. I en cultura ens endinsarem a conèixer la nova exposició que està disponible a l'Ankings d'Alejandro Quinoces, un dels pintors més destacats de l'escena artística actual de l'Estat. L'artista ha tornat a la capital del Baix Camp després de 3 anys. Aquesta setmana coneixíem el tancament d'una nova residència al Baix Camp, la de la Mare de Déu de la Riera de les Borges del Camp. Usuaris i veïns anuncien el tancament i demanen que no es dugui a terme. Avui l'alcalde Joaquim Calatayud ha parlat als micròfons de Canal Reus per explicar la situació del centre burgenc. L'Ajuntament de les Borges del Camp no es pot permetre salvar la residència. Aquest és el missatge que Joaquim Calatayud ha donat en declaracions a Canal Reus. Explica que la normativa que regeix l'estat de les residències va endurir-se durant la pandèmia i ha fet que el centre de les Borges no compleixi els requisits que ara marca la llei. És la mida dels lavabos, els espais majors que han de compartir, tota la fusteria de la casa, compliments d'acció climàtica. Hem fet un estudi del cost que tindria aquestes obres i estem parlant de 2 milions d'euros. I, evidentment, l'Ajuntament de les Borges no pot fer front a aquest import. El batlle remarca que la Generalitat en aquests àmbits no té línies de subvencions i que, per tant, el consistori no se'n pot fer càrrec del tot. En aquest sentit, apunta aquesta mateixa institució, la Generalitat, com a principal responsable perquè és qui té la competència del servei i explica que estan en converses per intentar trobar una solució. L'Ajuntament de les Borges, amb el pressupost que tenim i econòmicament la situació actual, no pot fer inversions a la residència perquè aquests diners s'han de destinar a les competències que corresponen al poble. De les 33 places no manem absolutament en cap de les places, en una només. Les altres 32 són competència de la Generalitat. No puc hipotecar el poble de les Borges amb una residència d'avis quan no disposo dels diners, i si els disposés no puc hipotecar el poble de les Borges els pròxims 20 anys per una competència que no em pertoca a mi. Alhora que Calatayud apunta que els tempos aniran més tard de l'esperat. Encara que en un inici s'havia marcat el dia 31 de desembre com a data de tancament, l'alcalde assegura que aquest s'endarrerirà per la coincidència amb el cas de la residència de Reus. No tenim data de tancament, en tot cas qui mana amb això també és el departament. Aquí també tenen la dificultat de recol·locar tot el personal, tant d'avis com de treballadors de la residència de Reus, i que això comporta que la nostra, evidentment, portarà un retras. Paral·lelament, l'Ajuntament de les Borges del Camp està treballant possibles solucions amb empreses de construcció per a crear un nou espai al poble destinat a aquest mateix ús. Una alternativa que ja avança el mateix que Calatayud és ben complicada i poc probable. I precisament usuaris, famílies i sindicats d'aquesta residència de l'ICAS han convocat una nova mobilització coincidint amb el plenari municipal de Reus. Prop de 200 persones han sortit des de la residència i han recorregut diversos carrers de la ciutat en contra del tancament d'aquest edifici anunciat fa ara 21 dies per part de la Generalitat de Catalunya. Amb lemes com "Som una família" o "No especuleu contra la gent gran", han reclamat una vegada més que es lluiti per mantenir aquesta residència 100% pública.
Tot plegat coincidint amb la moció presentada per la CUP carregant contra el govern català i el consistori per no haver explicat la situació de l'equipament a treballadors i usuaris. Les protestes pel tancament de la residència del Passeig de Mata també s'han fet sentir al plenari de l'Ajuntament de Reus. Des del Saló de Plens s'ha pogut sentir clarament el soroll que la mobilització feia des de la plaça del Mercadal i s'ha intensificat quan els manifestants han pujat a la sala per aplaudir la moció que ha presentat la CUP al respecte. La proposta CUPAIRE ha rebut el suport unànime de tots els partits, tant del govern com de l'oposició. S'ha posat novament sobre la taula que la competència del servei és de la Generalitat. Des de la formació anticapitalista s'ha subratllat que això vol dir que la responsabilitat dels darrers anys l'han tingut els mateixos partits que han dirigit els governs de Reus. També critiquen els missatges que qualifiquen d'alarma sobre l'estat de l'edifici, quan encara no hi ha cap informe tècnic que ho demostri. Una estratègia que creuen que busca altres objectius. Creiem que és temerari, és injust utilitzar aquestes frases per crear pànic perquè la gent accepti la primera proposta que li ofereixin com a alternativa de deixar la residència i després tenir l'excusa de que ja s'han traslladat a tots els residents per poder tancar-la. A més de l'oposició, també el govern ha votat a favor d'aquesta moció després d'introduir alguna esmena. L'alcaldessa Sandra Guaita ha insistit que la prioritat de l'Ajuntament és que els residents es quedin a Reus i tots al mateix centre, preferiblement el del Passeig de Mata. Des del govern se subratlla que cal esperar l'informe tècnic per plantejar els següents passos a seguir. Aquest informe serà el tret de sortida a la recerca de solucions per part del departament, ja que és la seva competència. Des de l'Ajuntament de Reus hem posat a disposició de la Generalitat diferents alternatives. El ple del mes de novembre també ha servit per certificar l'ampliació de places a la residència d'Horts de Miró, un avenç que Guaita ha volgut deixar clar que no anirà en cap cas en detriment del que pugui passar amb la del Passeig de Mata. Avui, 17 de novembre, se celebra el Dia Mundial dels Nadons Prematurs. Per a commemorar-ho, a l'Hospital Sant Joan de Reus celebren aquesta mateixa tarda un acte on volen retrobar-se persones que hagin estat prematures. Una manera, diuen, de reunir el que la unitat de neonats es forma com una família. És per això que des de Canal Reus hem volgut conèixer com és el dia a dia en aquesta unitat de l'Hospital Reusenc. Un reportatge que poden veure, si volen, amb extensió més llarga al web d'aquesta casa, canalreus.cat. Intentem fer-los molt de suport emocional i és molt important intentar comptar amb projectes de suport per part de psicòlogues que siguin especialistes a nivell perinatal i de part de tot el personal sanitari saber de què estem tractant, no? Que estem tractant amb nadons i amb famílies que han d'estar junts, que han de fer pell a pell, que s'han de tocar, s'han de vincular, s'han d'enamorar. Perquè d'aquesta manera després tindrem nadons i famílies felices. Soc mare de dos prematurs. La Carlota va ser una prematura extrema de 27 setmanes de gestació i va estar a la unitat de neonatal durant 88 dies. És una experiència molt dura, molt dura. I l'únic que potser la fa una miqueta més lleu o lleu del tot és, sens dubte, el tracte personal del personal sanitari, tant de doctors, doctores, infermeres, auxiliars. Sí, perquè clar, són molts dies, hi ha situacions molt complicades, per la calidesa humana que et transmeten els professionals, seria molt més dur de suportar. El dia 17 de novembre se celebra el Dia Mundial de la Prematuritat, que és un dia el que fem és fer un homenatge, no?, als nadons prematurs, que són uns petits valents, no?, i a les seves famílies. És una manera també que tu puguis explicar a altres famílies que hagin passat o ho estiguin passant ara en aquest moment, donar-los la teva experiència i evidentment donar-los la vessant positiva perquè la té, malgrat que són dies molt durs, al final sempre és molt positiu i és molt satisfactori. I aquesta jornada es tracta una mica això del retrobament, de retrobar-nos amb els infants, alguns ja adolescents, alguns ja més grans, uns altres que ja no són, que encara són petits, i fer un dia de família, un dia de retrobaments. El primer i probablement l'únic consell que donaria és que facin cas 100% el que els diguin els professionals. Continuem en plena social després que un grup del Poblenou a Barcelona tirés endavant un nou moviment de famílies per aconseguir una adolescència lliure de mòbils. Aquesta reivindicació s'ha estès arreu del país. Aquest mateix dijous al vespre s'ha fet la primera trobada de famílies de Reus i el Baix Camp, amb l'objectiu de treballar conjuntament entre famílies i professionals.
L'Escola d'Educació Especial Font del Lleó de Reus ha estat testimoni de la creació del grup de treball del moviment L'Adolescència Lliure de Mòbil. Una trentena de famílies van trobar-se per compartir les inquietuds i experiències que aquestes famílies havien patit amb les tecnologies. Asseguren que no volen eliminar les tecnologies de la vida dels seus infants, però veuen el perill que suposa una sobreexposició cap a criatures i joves en edat de creixement. Alguns exemples són el poc control que es pot tenir sobre la il·limitada oferta de continguts que poden tenir al seu abast, o bé el sentiment d'exclusió en cas que un jove no tingui telèfon, mentre que la resta d'amics sí que compten amb aquesta eina tecnològica. Hi ha estudis, hi ha moltes proves que demostren que la canalla poden arribar a tenir problemes a través d'utilitzar aquesta tecnologia. A més, per una altra banda, el que no ens agrada és que dintre els centres educatius aquestes tecnologies, aquests aparells, aquests dispositius es facin servir. Molts hem vist per la tele, fotos, files de nens a l'hora del pati, tots amb el mòbil a la mà i sense parlar entre ells, sense jugar entre ells. Clar, no sé fins on portarem la societat si anem per aquest pas. El grup compta ja amb més de 550 participants. D'aquesta reunió n'ha sortit un grup de treball que pensarà accions i també tindran reunions amb els centres educatius. Recorden que la Generalitat fa tot just uns dies va posar en mans de les escoles i instituts la regulació de l'ús de les tecnologies. Un pas que troben insuficient i amb què volen ajudar en tot allò que sigui possible i pugui suposar un bé pels seus fills. I Canal Reus enceta el seu vessant més solidari amb motiu del seu 25è aniversari. Aquesta setmana arrenca una campanya que pretén conscienciar de la importància tasca d'integració social que fa la Fundació Mossèn Frederic Vara i de la necessitat de col·laborar-hi econòmicament per millorar el seu futur i el dels joves reusencs que també es miren a Canal Reus. Al llarg dels pròxims mesos organitzaran diversos esdeveniments que donaran a conèixer la important tasca d'aquesta fundació. Canal Reus amb la Fundació Vara. No sé posar nom a allò que troben els nens aquí. La Fundació Vara jo crec que és un model a seguir. Quan arribo allí ja és tot felicitat. La Fundació Vara me ha ayudado a que mis hijos puedan ir encaminando buenos estudios y muy buena educación. Si no fuera por la Fundación, pues no tendríamos actividades, no tendríamos salidas. M'han ajudat molt en aprendre, en socialitzar amb la gent, tinc molts amics. Tenir uns referents allí que estan preocupats per tu és un pilar fonamental per ells. Si no fuera por ellos, pues este joven no sabría dónde estaría. Tenim moltíssimes necessitats i molt poc pressupost per poder enfrontar-nos a això, no? Cada any estem patint, segons transcorreix l'any, pensant que no podrem acabar-lo. La Fundació Vara, des de fa molts anys, el que fa és lluitar contra la pobresa infantil i ajudar a dignificar persones. Tenim nanos i famílies que pateixen molt. Nosaltres formem part d'una societat, una societat com la de Reus, que creiem que l'estem atenent adequadament dins de les nostres possibilitats, perquè les nostres possibilitats són modestes. El que passa és que el que no ens falta és una cosa molt important, és il·lusió per cobrir-les. El nostre logo últimament, ho hem comentat abans, era oportunitats per créixer. I aquí hem de créixer tots, els nens que passen per aquí i també nosaltres com a fundació. Si tu em dius, esteu fent l'ODECAT, et diré sí, però el que és evident és que podem fer més. Obrim plana estatal. Aquesta setmana s'ha celebrat al Congrés dels Diputats el debat que ha acabat amb la investidura de Pedro Sánchez com a president del govern central. L'acord entre el PSOE i Junts per Catalunya s'ha acabat convertint en protagonista perquè ha sumat els vots que necessitaven els socialistes. El PSOE planteja que l'alternativa era un govern de PP i Vox, mentre que per Junts se subratlla haver aconseguit que reconegui i s'abordi el conflicte entre Catalunya i Espanya. Coincideixen, això sí, en l'aplicació pràctica que ha de tenir aquesta investidura. Pensions, funcionaris, treballadors públics, beques, transport, subvencions al transport, infraestructures pendents i noves a desenvolupar. Per tant, tota aquesta feina que ja està dibuixada, ja la coneix les persones, mantenir-la. Tota aquesta necessitat que té el Camp de Tarragona de poder tindre les infraestructures necessàries perquè creixin totes les seves potencialitats, però també mesures en l'àmbit econòmic, empresarial, del turisme i també de reequilibri territorial.
tota aquesta potenciació de poder viure en els municipis petits de manera digna i poder desenvolupar-se igual en el rere país que en el que és la línia costanera del nostre territori. I moment ara per fer una pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. Fins ara. En esports, com cada divendres, moment per repassar el cap de setmana esportiu. A l'Hockey Lliga, el Reus Deportiu visita la pista del Ribes madrileny. Mentre que en futbol, el Reus Futbol Club Redis rebrà el Mollerús a l'estadi i la Fundació Futbol Base Reus s'enfrontarà al Mataró també a casa. Després de 4 partits consecutius sense guanyar l'Hockey Lliga, el Reus Deportiu vol trencar la mala ratxa a la pista del Ribes, cué de la classificació amb només 4 punts. Els de Jordi García arriben a la cita amb l'objectiu de recuperar el camí de la victòria i començar a retallar punts amb les primeres places de la Lliga. Jonathan Sánchez i Nicolás Morandeira seran els àrbitres del partit. En futbol, el Reus Futbol Club Redis rep la visita del Mollerussa a l'estadi amb el repte de mantenir la imbatibilitat a casa. Després de 4 victòries i un empat, els de Marc Carrasco volen continuar en zones de play-off sumant els 3 punts contra un altre que va descendir, com és l'equip del Pla d'Urgell, un duel que es jugarà diumenge a partir de les 5 de la tarda. D'altra banda, la Fundació Futbol Base Reus rebrà la visita del Mataró, tercer classificat i equip cridat a ocupar una de les places capdavanteres de la classificació. Les de Marc Mestres venen de sumar 5 dels darrers 9 punts possibles i volen allargar la bona dinàmica sumant contra un dels favorits a l'ascens. L'enfrontament entre Reus i Mataró es jugarà diumenge a partir de les 12 del migdia. I aquesta nit, a partir de 8:45 del vespre, nova edició del Cercle Central. Aquesta nit, Jordi García passarà pel plató de Caral Reus per parlar de l'actualitat del primer equip roig i negre. Una tertúlia on també hi serà l'analista de la casa, Ricard Notario, i l'aficionat Javier Tomás. La Galeria Ankins acull de nou una nova exposició d'Alejandro Quinoces, considerat un dels pintors més destacats del panorama artístic espanyol. Quinoces torna a Reus després de 3 anys per mostrar les seves obres de grans dimensions dedicades als ambients industrials i urbans. Del cielo, del mar i de la ciutat és la nova exposició que l'artista Alejandro Quinoces ha portat a Reus. Les obres de l'artista bilbaí destaquen per la seva duresa i a la vegada per la seva força i gran expressivitat. Paisatges desolats, espais industrials, autopistes, atmosferes denses i contaminades són alguns dels motius escollits per Quinoces per mostrar com l'empremta humana ha transformat el nostre entorn. Ambientes urbanos, calle sucia, perspectivas, grandes avenidas, Nueva York, por ejemplo, ¿no? Voy allí, me acerco, hago miles de fotos y una vez que tengo todo ese material, entonces ya me pongo a hacer algún cuadro. Primero bocetos pequeños, aunque a veces empiezo por lo grande, ¿eh? Depende del entusiasmo que tenga. Y es un proceso que una vez que empiezo a pintar, bueno, considero que todo lo que había pensado en 3 años no vale para nada o todo lo contrario, ¿no? Que aquello tiene fundamento y que estaba bien pensado y que vale la pena puntuarlo. Mi pintura en general ofrece muchas sensaciones. Creo que ofrece mucho al ojo a primera vista y mucho a la mente para recorrer después el cuadro con el tiempo, ¿no? Yo creo que un cuadro tiene que tener una obra de arte de todo tipo, ¿eh? Tiene que tener una primera impresión, tiene que ofrecer una primera impresión que tiene que ser buena. Pero luego con el tiempo tiene que ser algo que perdure en la mente y en el deseo del espectador, ¿no? Yo creo que en una obra de arte tiene que pasar todo, de todo, ¿no? Y ese todo es lo que hace que, bueno, que no sea cansado, ¿no? Es decir, que lo tengas en tu casa, acabe formando parte de tu familia y formando parte de una forma de vida, de unos recuerdos y de un sentimiento, ¿no? L'exposició es pot visitar a la Galeria Ankins fins al proper 25 de novembre. Repsol t'ofereix el temps. Moment per...
per al temps, matí de divendres marcat per una lleugera davallada de les temperatures respecte a ahir. Aquesta tarda el cel estarà tapat a Reus i les mínimes poden situar-se per sota dels 10 graus. Una situació similar a la resta del Baix Camp i en alguns punts també del Priorat. Demà el cel es mantindrà tapat amb unes temperatures que no variaran massa respecte a avui. A Reus les màximes es podrien arribar a superar els 20 graus. I de cara a la setmana vinent podrien aparèixer ràfegues de vent de fins a 25 km per hora en alguns moments del dimarts i del dimecres, mentre que tant diumenge com dilluns el temps serà molt estable. I repassem ara alguns apunts d'agenda per aquest cap de setmana. Demà dissabte a les 11 del matí, visita comentada, riquesa fictícia i falsa prosperitat, imatges d'economia de postguerra. Una activitat gratuïta però que necessita de reserva prèvia. I més actes. Al Palau Bofarull a les 6 de la tarda es durà a terme un concert benèfic i solidari per les víctimes del terratrèmol del Marroc. El concert anirà a càrrec del pianista Marc Sauer i el tenor Jordi Abad, i el públic podrà fer aportacions voluntàries que aniran destinades a les víctimes del terratrèmol. I a les 8 del vespre, al Teatre Bertrina, Pau Ballbé presenta el seu disc més positiu, rítmic i de bon rotllo. Un disc que parla i sona en plural, en comunitari, i que posa el ritme i la veu al capdavant. I un últim apunt, diumenge, 9:45 del matí, al Parc Sant Jordi, es poden conèixer els ocells de Reus de la mà de l'ornitòleg Enric Pàmies. Es farà una sortida per reconèixer les diferents espècies que aprofiten els parcs urbans per a passar l'hivern. I també s'hi poden trobar altres ocells que hi viuen tot l'any i fins i tot s'hi reprodueixen. I com sempre, nosaltres els deixem amb un nou capítol de Fons d'Armari i amb aquests apunts culturals posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Un dia més, moltíssimes gràcies per la seva confiança i que passin un molt bon cap de setmana.